Si ara mateix us preguntessin què us motiva a la vida, què us omple, què us satisfà completament, podríeu contestar ràpid i sense dubtar ni un segon? Potser diríeu els vostres fills, la parella o el cotxe que us acabeu de comprar. Jo no diria res d'això. Diria el color vermell. Dir que m'agrada el vermell seria quedar-me curt. M'obsessiona, però d'una forma positiva, vull creure. I no ve d'un trauma. No vaig patir cap accident de petit ni res semblant. Per mi el vermell ho és tot. Però no sempre ha estat així. No puc recordar quan va començar tot això, però els meus primers records són de color blau. El cel, els dibuixos que feia a l'escola, tot blau, tot blau. Després va arribar el verd. Arbres, plantes, gespa... La natura estava per tot arreu on jugava de petit. Amb l'adolescència va arribar el groc, i va ser quan em vaig adonar que m'estava obsessionant i que la meva connexió amb els colors no era només un joc. El groc era molt intens, massa. La seva intensitat em cegava. Per sort, el groc va deixar pas al taronja, que també era intens, però d'una forma dolça i confortable. Potser massa confortable. Em va acabar avorrint i vaig decidir començar a catalogar-lo. 8 anys de treball meticulós captant-ne tots els seus matisos, fins que va arribar el color amb el qual m'heu conegut. Ja fa anys que estic amb el vermell i us he de confessar que m'ha fet viure alguns dels millors moments de la meva vida. Amb ell he trobat l'equilibri, ni m'estressa ni m'avorreix. Mai havia sentit una cosa així amb cap altre color. És increïble com funciona tot això. El cervell s'encega i els ulls alimenten l'obsessió. Són capaços de discriminar tot allò que no els satisfà. Un preciós vestit verd embolicant una noia impressionant? Res. Un esportiu blau llampant? No m'interessa. Un deliciós pastís de xocolata? No. Res no pot distreure'm. No vull res que no satisfaci la meva fixació. I ara és el vermell. Sens dubte. Si hagués de quedar-me amb un color per sempre, seria el vermell. Però per desgràcia no és una cosa que depengui de mi. Sabia que aquest moment acabaria arribant. Per sort, cada canvi comporta noves motivacions.